Montblanc inaugura aquest divendres dues exposicions de Terrani al Festival Internacional de Ceràmica. Una d'elles és l'exposició central de l'edició d'aquest any, amb obres de l'artista ebrenc Joan Panisello. De fet, una de les seves obres protagonitza el cartell de l'edició d'enguany. Panisello exposa obres fetes amb els arbres. Sota el nom Binomi Arbre-Home, l'artista ha creat escultures inspirades en arbres monumentals i catalogats de les Terres de l'Ebre. Quan poso la placa damunt de l'arbre, el primer que faig és donar-li les gràcies, abraçar-me en ell. Contra mi toca una lona, una roba d'estes dura i potent, perquè el fang s'aguante bé. I llavors jo, menejant-me en el pit, començo ja a apretar el fang contra la soca, de forma que allí ja comença a quedar impregnada la pell de l'arbre. Però després m'ajudo en les mateixes mans. Si convé, en un corró de fusta també hi dono la volta, de forma que tot queda ben impregnat. La 17a edició de Terrània, que tindrà lloc a Montblanc del 27 al 29 de setembre, tindrà enguany fins a 8 exposicions paral·leles, desenes d'activitats i Suïssa com a país convidat, a més d'artistes d'altres països del món. Aquesta serà, de fet, una de les edicions més internacionals. Enguany és una edició amb un programa molt ampli, amb un ventall d'activitats molt ampli. És l'any que més exposicions paral·leles tenim. Tenim un total de 8 exposicions que es podran veure el dia 27, que és quan es donarà el tret de sortida al festival. Però, a més també innovem en quant a activitats per infants i per adults que es faran al claustre de Sant Francesc i també en quant a demostracions. Vull dir, serà un any amb una gran participació de ceramistes a nivell internacional, perquè toquem països com Argentina, Suïssa, Bèlgica, Països Baixos, França, Finlàndia. Llavors, diguem-ne que reforcem aquest caràcter internacional que sempre hem volgut que tingui el festival. Aquest vespre també s'inaugura l'exposició Blaus, una mostra d'obres dels alumnes de ceràmica de l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona a Tortosa. Les dues exposicions es podran veure fins a la celebració del festival.